Hola, mis amigues, com esteu? Jo avui comence un diari, el diari de la ningú que li passe el coronavirus. És la quarantena. Avui és el dia 1. Jo ara mateix porte com una hora dins de casa i ja no ho suporte més. M'estic agobiant molt, ja no sé què fer, m'han fet 3 o 4 cafès. És que m'han fet 3 o 4 cafès i damunt del que a mi me dona molta malixa és que jo m'assome al carrer, que no sé si ho veureu, i n'hi ha gent! On baixa? On vas? Que vas a morir! Que no, per favor! És que jo no ho sé, o la quarantena o la fem tots, o això no t'he trellat. Això quina substància té i si ara pel carrer jo s'hi tancat en casa? Vinc al cafè, que estic ficant-me d'una mala hòstia. I m'hauré llevat voltes les mans. Vinc a llevar-me les mans i estic a soles en casa. Que em llave les mans jo ja per mi, per si me ho apegue jo a mi, és que estem perdent de veritat totalment el coneixement. Jo a soles llevant-me les mans, toque, i agarrant per dins de ma casa, obrint els poms de les portes, el ditet este que em fa mal ja, el dit xicot, em fa mal d'obrir els poms de les portes d'aixina, per favor. És que de veres diuen que n'hi ha que obrir aixina per no contaminar-se en el dit este, perquè és el dit que me... Oi, hòstia! Fe mal! I la meva dona esta matí em fa... Ai, doncs ara que vas estar en casa, podries cuinar més en la Thermomix, com a tu t'agrada tant la Thermomix, podries cuinar més, podries agarrar el llibre de receptes i sé que n'hi ha i fer coses així un poc diferents, més originals, no sé quant, i fas, perdona, xiqueta, que jo estic en quarantena, que no estic d'interna. Home, ara vaig estar jo així com si fora la Gracita Morales de la casa, saps? Perquè això és una altra, la quarantena estàs forteta, tu imagina't així, tot el dia tancats en casa amb la dona i els xiquets, saps? Si ja ho feia poc amb la meva dona, per no dir gent, és que el coronavirus què m'aporta? Encara pitjor damunt els xiquets tot el dia per casa. Que això apareixerà, jo què sé. Pues un gran hermano, acabarem nominant-nos, jo em veig ja en el vàter allí de confessiones. Allí, ai, súper, per favor. No, súper, si jo no vull nominar a ningú, jo lo que vull és que me nominen a mi, perquè jo vull eixir d'esta casa, perquè no lo soporto más, necesito eixir de la casa. España, por favor, votadme, España, por favor, votadme, sacadme de la casa, sacadme de la cuarentena. Bueno, en fi, vos aniré contant coses del diari a ningú que li passa el coronavirus i ara me'n vaig al supermercat, perquè és l'única eixida que em deixa fer la meva dona. Me'n vaig a comprar al supermercat i tinc pensat que si ve que n'hi ha molta gent, que n'hi ha molta cua allí, començaré a tossir para que se m'aparten. A ver, por favor, que tengo prisa.